Acció! Benvinguts de nou al canal. Si vols anar bé, passa-li TV. Estàs animat avui, eh? Sí. Avui us parlem del llum aquell vermell, un llum calent, és un llum bastant hot, no? Aquell vermell intens, que a mi m'entra aquell llum intens. És el de vigilar, que el llum de frenada és quan apretes el fre. S'han d'encendre els llums de darrere ben vermells, que diu... Vermells, rojo, passió... Sí. Que no vingui un cotxe per darrere, que vosaltres pareu i vingui un cotxe per darrere i te s'empotri. Se t'empotri, ¿quieres que te empotre, amigo? Perdona? Si vols anar bé, passa l'ITV. I recorda que per passar l'ITV, comprova que funcionin tots els llums de frenada i que la seva intensitat sigui superior als llums de posició. Si no passes, passa-la.